Jo crec que quan ets sotscap o que tens un càrrec, ho ets 24 hores al dia. Tu no acabes la teua jornada a les 4 i vas a casa i ja no ets, no, ho continues sent perquè això fa que tu t'involucres i que estigues implicada al 100%. I qui no té clar això, per a mi és que no està al lloc, no ho deixes de ser mai. Les caps i sotscaps del SEM són dones potents i completes, perquè tenim la capacitat de gestionar diverses coses a la vegada, perquè tenim la responsabilitat i la implicació de que allò surti bé. Per a mi, una visió més de tractar igual la part operativa que la part emocional, perquè a mi m'agrada que el líder estigui al costat, agafat de la mà, acompanyat, tots empenyent, i sí, el líder en algun moment té que estirar una mica la corda, cap avant o cap atrás ho té que fer, però jo crec que no té que anar ni detrás, vinga, vinga, ni davant, aneu treballant. Si tu li dones a algú la confiança, ell te la torna i després tu tranquil·lament li pots dir «me pots ajudar demà?» perquè tu l'has ajudat anteriorment. Jo moltes vegades dic que la diferència de ser infermera assistencial i ara d'estar de sotscap és que abans cuidava al pacient i ara cuido al treballador, per això ho trobem atractiu.